Vaja i der-me cabres, vaja i der-me cabres, tu ja vol fer balls divins i estai millor aquí de dins envoltat de flors i arbres. El glosador traim els sabres mostrant-lo que duim de dins i demostrant els afins que no tots els mallorquins venim aquí a matar cabres. Bravo, Manacor! Així! Visca els mallorquins bons! Sí, senyor! No t'haurà de cridar, no t'haurà de cridar, però anima sa balada. I a dins aquesta rolada jo voldria deixar clar glosadors que han de cantar en sa veu ben primirada, però voldria proposar de manera encertada que la pròxima glosada se pot fer dins el vedrà. Eso! Eso! Tot seria convenient, tot seria convenient que trastéssim els baladres. I tu has xerrat dels arbres que mos donen aliment. I ara te faré un intent, jo també em mostraré els arbres. M'apareix a mi ses cabres i són dins el Parlament. Cabres i cabrons! Sí, senyor! Cabres i cabrons! També n'hi ha per allà, també n'hi ha per allà, que sa cosa és ben fotuda. El govern va canviar, però és que ara ja també necessita ajuda. Mireu si n'organitza una glosada aquí perduda. I tu no estic convençuda lo que has volgut proposar, que si hem d'anar a glosar pau allà en el vedrà, molt perillós això serà, perquè una bala perduda te podria travessar. Sí, senyora! Sí, Ai, senyora! posaré enteniment, faré una esquivació i sa bala ben rebent passarà sense fer falló. Però vos diu el glosador, ara que hi posa el ment, on és esperador de ses cabres companyó, no sé si en el Parlament o dins l'organització. Sí, senyor! Es ve que ja han canviat, un govern que trepitjava, però ara hi falta saba en el nou que han col·locat. En es vedrà, què ha passat? No hi ha molt poc respecte. Encetar aquest trajecte sense parlar amb la gent, sense el seu consentiment, jo crec que això és un defecte. Sempre qui està en el poder, que no pensi en la cadira, sinó en la gent que el mira, que no abusi del poder i que se faci valer, que se faci valer, que la gent bé s'ho mereix. El glosat ja s'ofereix per dir aquestes veritats, per mostrar les llibertats que en so glosat compareix. Au idò, moltes de gràcies, gràcies en els que heu vengut, perquè heu fet treure la virtut, sense pensar en les desgràcies.